Premi a la trajectòria agroalimentària. Successors de J. Pont. L'empresa d'embotits successors de J. Pont S.A. va ser fundada ara fa 90 anys per Josep Pont i Sirvent, en un petit obrador a les Franqueses del Vallès. L'empresa al llarg d'aquests anys ha crescut i evolucionat acumulant coneixements i incorporant noves tècniques d'elaboració, però preservant sempre els sabors d'abans. Els seus 120 treballadors que conformen l'empresa treballen dia rere dia per confeccionar els millors embotits, amb les millors matèries primes, junt amb la tecnologia més avançada i els sistemes de control i higiene més exigents. L'empresa, des dels seus inicis, ha apostat per la innovació, aplicant una producció moderna combinada amb l'expertesa d'abans i la tradició de sempre, que dona com a resultat productes de qualitat i sabor que cada vegada s'elaboren amb menys sal i greixos. Per això està treballant en una nova línia de productes de proximitat i naturals, ProNatur. Una aposta empresarial per mantenir-se en els primers llocs del rang dels processats càrnics, apostant per una alimentació sana i saludable. Avui, i com ha fet al llarg de la seva història, Pont tracta d'adaptar-se als nous temps i a les noves demandes del mercat. Gran Boquet és un assortit d'aperitius de fàcil preparació, que combina el gust dolç i salat. A més, la visió de Pont va més enllà i no es tanca a l'esfera nacional. L'exportació esdevé una via de creixement indispensable i actualment ja representa un 30% de la producció en un total de 30 països d'Europa i Amèrica del Sud. El Consell de la Delegació premia en la categoria de trajectòria a successors de J. Pont S.A. 90 anys d'insistència, perseverança i feina ben feta al capdavant del sector càrnic els fan valedors d'aquest reconeixement per part de la Cambra.